Balaguer ha celebrat aquest diumenge l'onzena edició de la Cursa de la Dona, que s'enmarca dins el programa d'activitats de la Setmana contra la Violència de Gènere i que s'ha convertit en l'activitat principal d'aquesta setmana reivindicativa. La cursa no era competitiva i es podia fer corrent o caminant. A més, també hi participaven homes, sempre acompanyant una dona. El recorregut era de 5 quilòmetres pels principals carrers de Balaguer, una cursa que ha comptat amb més de 700 inscrites. La primera en arribar ha estat Mariona Ver, dos de Balaguer, que ha parlat de l'orgull de poder-hi participar i de la importància d'assistir-hi com a reivindicació. Estic molt orgullosa de participar en aquesta cursa, per mi mateixa i per totes les dones que no han pogut participar, cosa que no hauria de ser així i hauríem de poder participar totes. El més important és participar, tant si va ràpid, poc a poc, com si simplement aplaudeixes. L'important és vindre i reivindicar el poder que tenim les dones. La resta del podi l'han completat Elvi Mestres i Esther García. Totes tres han rebut els obsequis de la mà de la paera en cap Lorena González, la paera d'Igualtat, Anna Profitós, i el paer Guifré Ricard en representació de la paera d'Esports. Lorena González, que també ha participat de la cursa, ha dit que la lluita per la igualtat i el rebuig a les violències masclistes són una reivindicació tant de dones com dels homes. Hem sortit als carrers, tant dones com homes acompanyats per dones, que també crec que és una batalla de tots i totes, perquè al final el que hem de fer és reivindicar i defensar la igualtat entre homes i dones i sobretot rebutjar les violències masclistes i els feminicidis. També des de la paeria ens hem sumat a la iniciativa que han proposat des del Consell Comarcal de les ja 14 cadires. Quan ens van enviar la petició eren menys, malauradament hem hagut de sumar un feminicidi més des de que ens van convocar amb aquesta convocatòria, ara són 14, veure aquestes cadires buides representant aquest buit que deixen aquests assassinats, aquests feminicidis en les famílies. Abans de la sortida s'ha realitzat la lectura del manifest del 25N i a l'arribada les participants han pogut recuperar forces amb un avituallament preparat per l'Associació de Dones Rurals de Balaguer. Durant la jornada també s'ha organitzat un seguit d'activitats paral·leles, com una sessió d'estiraments a càrrec del gimnàs 43 o una flash mob que ha fet l'Escola de Gimnàstica Rítmica de Balaguer al centre de la plaça Mercadal. També han estat presents les batucades Van del Pal i Batucapum de l'Estel per amenitzar la sortida i l'arribada, així com alguns punts del recorregut. En aquesta 11a edició de la Cursa de la Dona hi han estat presents també unes carpes informatives del Moviment Feminista de la Noguera, de Creu Roja Joventut, del CIAT, del Servei d'Atenció Integral LGTBI+, i dels Mossos d'Esquadra, així com també el Punt Lila.